I el Consell de Mallorca demanarà al govern que paralitzi la construcció del tramvia de Palma. L'acord s'ha aprovat en el ple d'avui gràcies als vots de Partit Popular i Unió Mallorquina. Una altra de les iniciatives que s'han duit endavant és que, abans de les pròximes eleccions, cada partit i institució defineixi com vol que sigui el projecte urbanístic de la platja de Palma. El Consell demanarà al govern que paralitzi de forma immediata la construcció del tramvia de Palma. Ha estat en el ple d'avui i gràcies als vots del PP i UM. Els populars volien que s'aturés aquest projecte en fase d'exposició pública perquè consideren que, a més de no tenir el consens necessari, la institució insular no hi ha participat. Els socialistes lamenten que s'hagi trencat el consens inicial que hi havia, mentre que el bloc ha tillat els populars d'incoherents perquè varen impulsar el tramvia en la passada legislatura i ara s'hi oposen. Aturar de moment, perquè és un projecte que no tiene consenso, que el Consell no ha intervenido. És verdad que no estan transferides les competències en matèria de transporte, però és una competència pròpia. Y hasta el Consell Consultiu en tema de protesta reglamentària, en tema de competències que són pròpies, impide al govern actuar. Jo no vull que s'aturi el projecte, ni jo ni aquest grup, perquè pensam que hem de seguir aquest camí i que en aquest moment tenc la sensació que són vostès qui se volen desmarcar del consens. El Partit Popular de Palma no vol tramvia. Quan vostès, sigui estressat que sigui, ja fa molt de temps que el seu partit, quan tenen el Consell de Govern, va decidir que el tramvia era un sistema ferroviari modern, lògic per una ciutat i sobretot per una zona turística com aquesta. En un altre punt del ple s'ha aprovat per unanimitat, després d'arribar a un acord amb tots els partits, una altra iniciativa del PP en què el Consell insta el Consorci de la Platja de Palma que abans de les pròximes eleccions cada institució i partit defineixi com vol que sigui el projecte urbanístic. En un altre punt del debat, el vot de qualitat de la presidenta Francina Armengol ha impedit que prosperés una moció dels populars sobre el quarter de carrabiners de la colònia de Sant Jordi. Volien que els serveis jurídics de la institució estudiessin els fets que varen dur el passat 18 de novembre a l'esbocament de l'edifici per si podien ser constitutius de delicte. Recorden que Patrimoni havia aturat la demolició, però passats els terminis administratius, el consistori va iniciar l'esbocament en considerar que la suspensió havia caducat pel silenci administratiu del Consell i del Ministeri d'Interior.